De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Teresa Ford, i avui volem centrar la nostra atenció en el col·lectiu de les Falles, Fallers i Falleres Gandia. Ho hem conegut esta mateixa setmana. Gandia no tindrà la celebració de les festes falleres 2021. Era d'esperar, es veia vindre, perquè la situació a motiu de la pandèmia per la Covid-19 així ho feia vindre. Tot marca que per responsabilitat no se celebren aquests actes multitudinaris que comporta la festa fallera, i aquesta decisió anem a conèixer-la al detall de la mà del president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Telmo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, deia jo que es ve a vindre la decisió. Vau tindre una taula per parlar, una reunió, per a confirmar que no és que no se celebraran enguany, però almenys en març no hi haurà falles. Bueno, efectivament, jo crec que tota la ciutadania és conscient de la situació tan greu en la que estem immersos, no? Els fallers i les falleres també, perquè a vegades quan parlem de col·lectius pareix que siguem una cosa estanca, sí, que no estem dins d'un tot. Efectivament, els fallers i les falleres són persones del poble, alguns són sanitaris, com la fallera major, per exemple, que és infermera, tots tenim fills, tots tenen pares i mares, vull dir, som una persona més, un eslau més dins d'una cadena que és la nostra societat. I efectivament, jo crec que tots eren conscients quan van passar els Nadals, quan estem en aquesta situació, especialment a la comarca de la Safor, tan dolenta, que les falles al mes de març no, ni podien ni devien fer-se. Bueno, el fet de que Gandia, la Junta Local Fallera de Gandia i les Falles de Gandia formen part d'una taula de seguiment, sí, que aglutina els més de 60 pobles que celebren falles, a més de 250.000 fallers censats arreu de la Comunitat Valenciana, jo crec que ens posicionava en un lloc de privilegi per a, bueno, reivindicar les nostres inquietuds i també saber de primera mà què és el que estava passant, no? Esta taula se va reunir en dos conselleries, en la Conselleria de Sanitat, en la seva secretària autonòmica, en Isaura Navarro, i en la Conselleria de Cultura, en la secretària autonòmica, Raquel Tamarit. I, bueno, no van fer més que confirmar el que ja sabien tots, que a març no n'hi hauria falles. Però jo crec que van traure també una altra conclusió important, que és que, malgrat que en març no se podrien celebrar les festes, no se tancava la porta a que dins de l'any 2021 se pogueren celebrar. I ens van posar aquest objectiu del segon semestre. Jo sempre afegisc, inclús el final del mes de juny, quan acaben l'escola els xiquets i les xiquetes, bueno, per a poder intentar celebrar unes falles, pues, 2.0, les falles del 2021. Clar, el segon semestre, això és deixar la porta oberta, perquè no sabem mai, tot depèn, com tu molt bé dius sempre que fas declaracions, sempre en el asterisco de si la pandèmia ho permetís, perquè davant de tot, responsabilitat, que és el que vos ha dut a prendre aquesta decisió. Efectivament, jo, mira, cada volta que posem una cosa al Facebook o a les xarxes socials, sempre n'hi ha alguna persona que en tot el seu legítim dret i bueno, en la seva llibertat d'expressió opina que com estem, sí, la situació en la que estem, per què tenim que estar pensant en falles, no? Però que tenen les xarxes socials. Bé, no passa res, és la seva llibertat, no? Efectivament, però bueno, jo, al fil de lo que preguntes, pues, m'agradaria aclarir diverses coses, no? Sí. Efectivament, les falles han donat un exemple, jo crec que molt responsable, igual que altres col·lectius, com la Setmana Santa, com tantes altres col·lectius festius i tradicionals de la Comunitat Valenciana, del que suposa adaptar-se a la situació. És a dir, quants brots ha hagut en falles, en casals fallers de Covid?
ninguno. ¿Cuántes falles han estat sancionades per organitzar festes il·legals, paelles, festes ibisenques a l'estiu? Ninguna. ¿Quantes falles han rebut la denúncia de veïns de que ells estaven fent coses que no tocava fer-se o que estaven fora de la normativa? Ninguna, cap. És a dir, les falles, des del dia en la que se van parar en el març del 14 de març de l'any passat, sí, han estat completament aletargades, completament voluntàriament i forçadament, per supost, dormides, esperant una millora de la situació i exercint el que tu dius, una responsabilitat important front a la situació tan difícil. Sí. Aleshores, ningú es pot atacar dient que som irresponsables, perquè el que hem fet jo crec que és posar-li una bona dosi de responsabilitat. I ara, si finalment podem fer unes falles en el 2021, que ningú dubte, que ho tinga clar, que anem a fer unes falles que ningú pot pensar que seran igual que les de març del 2019. Això és impossible. D'ací 6 mesos no anem a estar en una situació tan bona i tan idíl·lica com per pensar que retrocedim 2 anys en el temps. Seran unes falles diferents, més curtes, controlades, renunciant a tot el que n'hi hagi que renunciar per evitar les congregacions multitudinàries, per a que aquests actes aixina més grans i amb més contacte no se puguen fer. Però bueno, intentarem salvar d'aixes falles l'essència, aquelles coses més xicotetes, aquelles coses que puguen controlar, per a no posar primer en perill a la ciutadania i tampoc posar en perill els propis fallers que participen d'aixa festa. Però que no es preocupen, que no tinguin dubte que si se fa, se farà d'una manera diferent, controlada, responsable i ordenada. Parlant ara de l'obertura de l'activitat, no sé en quin moment, des de, perquè ja s'han acomplert vora 10 mesos des de la declaració de l'estat d'alarma, en març de l'any passat, va haver un moment, fa uns mesos, que es permetia l'activitat, la reactivitat en els casals, però complint les mesures de seguretat. I en la línia d'aquesta responsabilitat, tampoc és que els falleros i falleres se n'anaren de cap als casals a fer activitats mantenint la responsabilitat. Per això dic que no se'ns pot estigmatitzar per una cosa que realment encara no ha ocorregut. És a dir, si haguessin tingut una experiència prèvia que en aquests mesos més severs de pandèmia les falles haguessin sigut una font de contacte, una font de rebrot de la malaltia, podríem estar parlant de assenyalar-los en el dit. Però és que no ha sigut així. Inclús quan se va obrir els aforaments per a que pogueren anar una sèrie de persones als casals, la gent va ser molt cuidadosa, i si algú se va despistar, doncs ho lamenta molt, però bueno, la norma general és que va ser molt cuidadosa, va complir en els horaris, va complir en els aforaments, se va complir d'una manera, i estan tancats els casals, vull dir, ningú pot dir que hagi s'organitza ningú tipus d'activitat no permesa. Jo no sé, Telmo, si ja s'ha parat, perquè tu has dit que ningú espere, si se celebren aquestes festes falleres en el segon semestre d'este 2021, que ningú espere unes falles com les habituals des del 2019. S'ha parlat del que podria ser, o de moment espero perquè queda massa temps, o ja es començo a parlar del que podria ser? Bueno, certament això passa com quan un equip, com quan jugava a Espanya la final del Mundial, que Espanya tenia 50 milions d'entrenadors, és a dir, cada un de nosaltres té una idea de lo que li agradaria que foren les falles del 2021. La Junta i jo que represento la Federació de Falles tenim una idea de lo que ens agradaria d'aixos mínims que ens agradaria conservar i que ens agradaria que són els que pensem controlar. Per supost, a l'oci nocturn, que és el que possiblement a la gent o a les mascletatges multitudinàries, estem disposats, si la situació pandèmica ho permet, a reconsiderar-los. És a dir, si no pot ser que fem una revetlla nocturna fins a les 3 del matí sense control perquè no se pot, doncs no ho farem i ja està, no passa res. Jo voldria, enfocar-ho de la següent manera. Mira, les falles, vosaltres en recordeu aquest anunci de Tano que deia Tano és uno però en són molts. Això és una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia a mi, perquè les falles és una cosa però en són moltes al mateix temps. És a dir, té una vessant festiva, purament festiva, que és quan eixim al carrer, quan ocupem la via pública, quan mengem, bebem i ens amem. Canteu borinot el que no vote. El que siga. Això jo crec que és la part més invasiva de l'espai públic, és la gent li pot generar alguna molèstia i és on hi ha certament una interacció personal més tard. Eixa, per suposat, si passarem a una situació idíl·lica, per supost que voldríem mantindre-la, però ja partim de la base que això és molt difícil. Anem a veure si això ho eliminem d'aquesta equació. Però les falles tenen una vessant, primer, tradicional i després cultural també, que possiblement no siguin les més vistoses o la gent la que tinga en el cap. La part cultural ja la sabeu.
teatre, curtmetratges, emissions, informatius, llibres. Tot això és una activitat assimilable perfectament a lo que seria l'ús d'un teatre, d'un museu, que per cert tenim uno. L'activitat cultural està regulada en aforaments hasta fa pràcticament 3 setmanes. Vull dir, aquesta activitat cultural controlada dins d'un teatre, que és el que tenim al Museu Fallar, és una reivindicació que jo faig des del mes d'octubre, perquè se té que assimilar perfectament a lo que seria un contenidor cultural. I després n'hi ha una altra vessant, que és la vessant tradicional, que és quan ens vestim de valencians, quan ens avillem de fallers, i en la que sí, efectivament, hi ha una ocupació de la via pública, utilitzem el carrer per a fer les nostres desfilades. Jo crec que aquestes desfilades controlades, amb una bona preparació, amb una bona conscienciació de la gent que participa, dels fallers i falleres, de dir-los què és el que tenen que fer i no tenen que fer, amb l'ajuda de les autoritats, de la policia, protecció civil, se pot fer, si les condicions ho permeten, que sempre posen un asterisco cada volta que parle, perquè si no pareix que estiga fora d'ona, se poden fer d'una manera controlada, senzilla, humil, però que ens servisca als fallers, sobretot també per a continuar amb la festa de les falles. No? Ah. Així que jo entenc que diguin, com podeu estar pensant en falles en la que està caigent? Bueno, ho entenc, que ho respecte de veritat. No? Els fallers també han patit la malaltia, n'hi ha fallers que han perdut la vida també, familiars nostres, d'alguns fallers molt, molt, molt propers. Com no tenim que ser sensibles? Però mira, Dani, ahí passa una cosa. Primer, per a algunes persones les falles és un modo de vida. I no parlant festivament ni filosòficament, vull dir, econòmicament n'hi ha gent que té negoci relacionat amb la festa, sí. Més de les que pareixen, aquestes persones. Si l'hostaleria, si la restauració, si tots els col·lectius tenen dret a lluitar per la seva supervivència, perquè no tenen que fer-ho també els que tenen un negoci que ronda les falles. Bueno, és el seu modus vivendi, se guanyen la vida aixina. I això s'ha de mantindre. I després, recordareu que fa 4 anys les falles van aconseguir una consideració a nivell mundial, que era la declaració mundial, en Abu Dhabi, vull dir, en una declaració que era la declaració de patrimoni immaterial de la humanitat. I una de les condicions que posava este nomenament era que la festa de les falles se tenia que conservar. Qui ens diria que en 4 anys passem per una època en la que tenim que conservar les falles, que és una cosa que pensàvem que mai estaria en perill, que sempre estaria sòlida, que sempre estaria forta. I ara ens trobem en un any, ha passat un any, i ens trobem les comissions seriosament tocades, els negocis i els empresaris que volten al voltant de la festa en una situació econòmica molt dolenta, alguns a punt de tancar, i per això volem reivindicar d'una manera senzilla, serena, educada, sense posar perill a ningú, sense, en tot el punt de vista i en tot el nostre pensament, en el personal sanitari, en la gent que està malalta, això que queda sempre clar. Però bueno, no per això tenim que abandonar les nostres tradicions, no tenim per què abandonar les nostres arrels, la nostra valenciania, la nostra cultura popular. No crec que sigui incompatible. Que no podem fer falles com les que veníem fent en el Dèneu, ja ho sabem, ningú se posarà ningú problema. Però almenys, si la condició i les condicions ho permeten, que ens deixen mantindre viva la nostra festa. Però els monuments es plantarien, es cremarien? Bueno, va dependre un poc de com evoluciona la pandèmia, vull dir, jo, si voleu saber el meu pensar particular, si es dona la circumstància de que arribem al mes de juny-juliol, la situació de vacunació és una situació avançada, i estem en uns... Claro, a lo millor la gent no se'n recorda, però bueno, en estiu hem estat en alguns moments en una situació de... En l'1 i el 2 de juny jo crec que no va haver ningú mort a Espanya. Vull dir, estàvem en una situació d'un control prou segur, no? Sí. Si ens trobarem en aquests dos escenaris, en un control de la pandèmia important i en un control de la vacunació també avançat, jo crec que hauríem de pensar en fer unes falles reduïdes, no una setmana fallera com estem acostumats, podríem estar pensant de 2 o 3 dies, en la que conservar l'ofrena, per exemple, que jo crec que és un exemple de lo que estem parlant, de la versió més tradicional i més valenciana de la festa, els actes en honor a Sant Josep, que seria la missa, el bateig, i la crema de la falla, i de les falles. Jo crec que això suposaria, pues, en la pràctica, 2 dies o 2 dies i mig, tant de bo pogueren ser 4, però bueno, tots som conscients de la situació en la que es trobem, i bueno, si es donarà aquest cas favorable, tancaríem d'alguna manera l'exercici, però fixeu-vos bé la com que seguiríem. Si aconseguim fer una ofrena controlada,
si conseguimos hacer una frena, en las máximas medidas de seguridad, de accesos, de bueno, pensada y trabajada al 100%, seguramente todos los sectores que trabajan de la festa, indumentaristas, sabaters, orfebres, perruqueres, maquillatge, todo eso se reactiva una otra vuelta para poder donar cobertura a ese día gran. Y bueno, esta gente que está pasando pues pues fuerza de una forma muy mal, yo creo que está pasando, ni a que dirlo, sense dirlo fácilmente, ya está pasando muy mal. Bueno, de alguna manera reactivaría la seva economía y el seu negocio. Para de reactivar la economía, no només els professionals, que en són molts, ho acabes de dir, i el llistat és molt més llarg, que directament estan relacionats amb l'activitat fallera, però els propis comissions falleres, el finançament, com està durant tot aquest temps? Bueno, el finançament entra ara en un punt de banda, en un punt ja diferent al que estàvem acostumats. Encara que la gent no s'ho crega, la prioritat, els primers ingressos que entren a una falla són les quotes dels seus fallers i falleres. Vull dir, al final som associats d'una associació cultural que es diu Falla, i les nostres quotes són les que, bueno, mantenen un tant per cent important de la nostra activitat. En un estat com el que estem ara, en la que n'hi ha gent en ERTE, que n'hi ha gent que ha perdut el seu treball, que n'hi ha gent que és autònoma i els seus ingressos han disminuït dràsticament, de les coses que se pot prescindir és de l'oci, se pot prescindir de la festa, i aleshores una cosa pues, que tenim que saber, que pot ser que perdam fallers i falleres, no m'agradaria, però pel fet de que la seva prioritat ja no és eixa, tenen que pagar la llum, l'àvia, el negoci, el menjar, vestir, altres coses. També, si deixem passar un altre any en blanc, ens podem trobar un altre tipus de problema, que és gent que potser no tingui una sensibilitat tan potent com la que pot tindre una altra, que decidisca deixar de pagar la quota perquè simplement no hi ha activitat i pense que si no hi ha activitat no és necessari que pagui la seva quota de pertinença a la falla. Bueno, són dos escenaris que estan ahí, a banda de que l'altra font d'ingressos, que són patrocinadors, sponsors, empreses, loteries, rifes, festes, tot això està completament parat. Aleshores, l'economia de la falla crec que passa per els moments més difícils, la del Museu Faller també. El Museu Faller és el gran símbol de les falles de Gandia, el buque insígnia de la comunitat valenciana en quant a patrimoni se refereix. I malgrat això, pues, està en una situació dolenta en la que pràcticament els ingressos en els últims 12 mesos pràcticament són zero. No n'hi ha visites al museu, perquè evidentment no és un museu que està pràcticament tancat, i la supervivència d'aquest espai també està en qüestió, perquè en el moment en el que no n'hi ha gent que entri a veure el museu, que no n'hi ha gent que ocupi les seues sales, que no se facin esdeveniments allí, tots els ingressos han desaparegut. I tenim una pregunta, ajudes públiques? Bueno, la Federació de Falles el que ha fet és adherir-se a una sèrie de subvencions i d'ajudes per a aquests casos. Hem rebut, efectivament, l'ajuda a l'Institut Turístic, i bueno, això ha servit per a aquests mesos hagin passat d'una manera un poc més lleugera. Però imagineu-vos el que significa un edifici d'aixes dimensions, amb una despesa constant, vale? Possiblement no tan elevada com quan està obert, al 100% del públic, però bueno, una constant de treballadors, seguretat social, llum, una despesa orgànica que té l'edifici i que no tinga cap ingrés. Sí. Entonces, aquestes ajudes, a banda de l'aportació de les falles, que fan una aportació mensual, que és vital per a poder mantenir el museu, és el que de moment està fent-nos funcionar. Però arribarà un moment en el que tot això acabarà exaurint-se. Com també reconeixen aquesta mateixa setmana des del sector de l'hostaleria, associats així en Gandia, benvingudes siguen les ajudes, però comencen insuficients, comencen curtes. Bé que és el mateix cas. Clar, per anar tancant aquesta xerrada, Telmo, es podem imaginar els ànims, no? Resignació, responsabilitat, però no deixa de tindre-ho aquesta espineta de no poder. Clar, si això pensem en fallers, falleres, totes les persones de cadascuna de les comissions, es podem imaginar Sandra i Alba com estan. Bueno, elles són la cara més visible, són les nostres representants, són les ambaixadores de Gandia. Efectivament, jo penso en elles, penso en la resta de reines de les comissions, en les Corts d'Honor, en els presidents i presidences, en la madrina de Setmana Santa, en les seues madrines també, que són, a la postre, són tots part d'una mateixa família, la família de Gandia, no?
Y bueno, la verdad es que se me traba un poco, hasta tengo que tragar un poco de saliva para hablar de ellas, porque nosotros vamos a agarrar un compromiso en estas personas fa dos años de que anàvem a donar-los el millor any de la seva vida, de que anàvem a viure unes experiències irrepetibles. I bueno, i fa un any que ja no podem fer res d'això. I bé, podran dir-me, bueno, pues esteu vius, teniu salut. Efectivament, tot això està, la salut, tot això està per damunt de tot, però bueno, sí. Estem parlant de falles i efectivament ells estan en una situació pues, de resignació molt allargada ja en el temps. Però bueno, jo dic el mateix que diuen en el comunicat, el compromís d'este president i de la Federació de Falles és en tota la Gandia fallera i també en la que no es fallera. Bueno, en el plan el que estàvem parlant, no? De responsabilitat, de que no tinga ningú, ninguna quimera ni patisca de res, de que el que se farà, si se fa, se farà en unes condicions d'absoluta seguretat i no se posarà en perill en cap cas a ningú, però el compromís nostre és, bueno, esgotar totes les vies per a que en el segon semestre, a partir de juny especialment, se puguen celebrar unes falles diferents, unes falles 2.0, unes falles Covid, unes falles 2021, però que ens permetisquen finalitzar l'exercici ja, un exercici que ja està fent-se bianual i que ja està fent-se massa llarg i necessitem acabar-ho, respirar, cremar aquests monuments que estan esperant fa dos anys allí i en aquest foc que ens anime per a continuar un altre exercici més. La veritat és que la simbologia d'aquesta crema ara és més necessària que mai, el cremar tot allò que negatiu o el que pesa i començar a ressorgir, no? És més, ara més adient que mai. De totes maneres, siga com siga, nosaltres volíem parlar de les falles. Sabeu que els mitjans de comunicació, almenys el grup Ràdio Gandia, està al vostre costat. Tenim ganes també. Estem resignats, som responsables, però entenem tota aquesta suspensió, però això no lleva que el que acabes de dir tu, aquest doble sentiment, que tenim ganes d'aixòs directes, d'estar clavat en l'ambient de les falles, però bueno, esperar que passi el temps, no? I el que es puga fer ja es farà. Nosaltres estem en una ciutat meravellosa, que és Gandia, que és una ciutat que té mar, muntanya, sol, festa, és la nostra identitat, és el nostre ADN. Clar que tenim que estar pensant en els que estan passant-ho mal. Vull dir, tot el món en sa casa pot contar una història d'este any que segurament serà una història dolenta. Jo vull que la gent entenga un missatge, és a dir, com quedaríem les fallers, com quedaria este president, com quedaríem el col·lectiu en general, davant del sector sanitari, si nosaltres feren coses que posaran en risc tot el treball que estan fent ells. Com quedaríem per a la història si al fer un acte nosaltres sense control, descontrolat, en un temps que no tocara, en unes situacions que no foren les idones, què diria la història de nosaltres davant de tota la gent que està jugant-se la vida en primera fila, atenent a la gent que està malalta i que està morint-se? Quedaríem d'una manera que seríem, la història tindria que ser severa amb nosaltres. Sí. Sinó que d'això que s'olvida la gent, no anem a fer ninguna cosa d'aixes. El nostre respecte per a tota la gent que està en primera fila, des del primer celadora fins al metge internista, fins a la gent que està en el transport, la gent que atén els supermercats. Nosaltres estem així gràcies a ells. Però això no lleva el que tu dius, que vivim a Gandia, és una ciutat meravellosa, és una ciutat festiva i que tenim que intentar, bueno, per lo menos en el nostre ànim i en el nostre esperit, mantindre aquesta flameta de veure algun dia tornar i ressorgir a les falles i veure aquestes retransmissions tan xules que feu sempre en la tele. Pues en aquesta flameta esperarem tot aquest temps i esperem que tot passi quan més pront millor. Telmo Gadea, moltíssimes gràcies per compartir aquest temps amb nosaltres i farem el seguiment de les falles. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bon dia. Pues de nosaltres, el punt final, este magazín, ja saben, Telesafor, Ràdio Gandia, el grup Ràdio Gandia, sempre al costat de les falles. Tenim moltes ganes, però ara hem de ser prudents i responsables. Fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.